aquesta segona part de la sessió d'avui. Tal com està plantejada, teníem aquesta primera conferència marc i després hem volgut portar tres persones que poden parlar-nos del tema des de diferents perspectives i que ens semblava que complementava perfectament la conferència que ha fet en Xavier. I el que farem és una intervenció, els demanarem una intervenció inicial, després que puguin entre ells respondre's i també respondre als debats que ha pogut suscitar el Xavier, i si us sembla al final tornarem a obrir el torn perquè pugueu preguntar tot el que us sembli a les persones que avui ens acompanyen, que com ha dit abans el degà són la Carme Trilla. La Carme és economista i és responsable del Servei de Mediació en l'habitatge de Càritas Diocesana de Barcelona i amb una llarga trajectòria en l'àmbit de les polítiques socials i especialment en l'àmbit d'habitatge, amb càrrecs, com és conegut, amb càrrecs institucionals importants. Tenim també en Pep Ballbé, politòleg i professor de la Universitat de Barcelona, que ens complementarà des d'aquesta visió més política quin és el comportament d'aquestes classes mitges i per tant hem de veure com es mouen. I finalment en Sebastià Sarassa, professor titular de Sociologia d'aquesta universitat, per tant que tindreu, si ja no l'heu tingut, el plaer d'escoltar o patir. I per tant em sembla que el que és important és ara poder donar-los la paraula i escoltar-los per complementar tot el que ens han dit inicialment i tenir així una jornada rodona del tot. Per tant, jo sense més el que vull fer és agrair-los molt que ens acompanyin avui i amb ganes d'escoltar-los. Em dono la paraula al Sebastià Sarassa. Sebastià, com vulguis.